Hola, bon dia a tothom. Molt bé. Molt bé, ara ja són les 10:10, ja hem fet 10 minuts de cortesia per poder fer una mica de networking, perfecte. Llavors jo soc, ja em coneixeu, crec que quasi bé tots, Florenci Hernández, el subdirector de Seguretat Industrial del Departament d'Empresa i Treball. I em toca fer una mica una breu benvinguda institucional, que la volia haver fet el director general d'Indústria, però a darrera hora ha tingut un tema sobrevingut i no ha pogut ser present, doncs ja la faig jo. I és una part agraïda perquè no t'has d'estudiar molt els reglaments, si pots divagar una mica, doncs la faré curta. Permeteu-me començar aquesta jornada, donar-vos una molt cordial benvinguda en nom de la Subdirecció General de Seguretat Industrial del Departament d'Empresa i Treball. Estem especialment contents de veure aquesta sala molt plena, pràcticament plena a vessar, i més tenint en compte que som en un divendres i un divendres del mes de juliol. I ja només em faltaria dir que a fora està fent una temperatura horrorosa, però no es dona el cas. Això només pot voler dir una cosa, i és que aquest reglament de seguretat contra incendis quasi aixeca passions. Pot ser no passions, però sí un gran interès, i d'això en donem fe avui amb aquesta participació a la jornada. Ens apleguem en aquesta jornada per tractar un tema clau pel present i el futur de la seguretat industrial en el nostre país, que és l'aplicació del Reial Decret 164/2025, que va aprovar el nou reglament de seguretat contra incendis en els establiments industrials. Un text normatiu que va actualitzar, matisar i reforçar tot un sistema de prevenció que ha de protegir tant les instal·lacions com, per descomptat, a les persones. Aquest acte, que com sabeu serà gravat i posteriorment es penjarà a YouTube per a qui vulgui recuperar-lo, o per si algú prefereix veure per Netflix exposicions sobre reglaments, en tot de sèries, té una doble funció, informar i formar, però també vol reconèixer la tasca i el compromís de tots els agents implicats en la cadena de valor de la seguretat. I quan diem tots els agents no és una manera de parlar, ens referim a tots els que esteu aquí avui i tots esteu representats, com les persones que fan els projectes i les direccions d'obra, les empreses instal·ladores i mantenidores, titulars d'establiments i explotadors de les instal·lacions, els organismes de control, les empreses fabricants i distribuïdores d'equips de protecció i, evidentment, l'administració pública en les seves diverses formes. Tots vosaltres sou avui aquí i això reflecteix que la seguretat industrial no és només responsabilitat d'un actor, sinó que és una construcció col·lectiva. I com tota construcció col·lectiva, cal que cadascú de nosaltres conegui molt bé el nostre paper i el desenvolupament normatiu que li és d'aplicació. Per això és fonamental escoltar les associacions sectorials i els diferents agents del sector. Sou vosaltres qui coneixeu de primera mà els reptes del dia a dia, les particularitats tècniques i les implicacions reals de qualsevol canvi normatiu. Una norma ben construïda no es fa només des dels despatxos, que és la tendència que tenim els que treballem a l'administració, sinó que es fa també des del terreny, i és necessari fer-la també des del terreny. La missió de la nostra subdirecció general és vetllar per la seguretat de determinades instal·lacions i activitats. És una missió complexa i exigent que requereix combinar diferents eines. Sovint es pensa o es té la imatge que només actuem com a policia administrativa, en les funcions típiques d'autorització, inspecció, sanció, però això seria una visió molt limitada del que ens toca fer. També fem, i cada vegada més, accions de foment, d'acompanyament, de pedagogia i, com avui, de difusió, perquè no podem exigir el compliment d'una norma si abans no ens hem assegurat que és coneguda i ben entesa per tots aquells que l'han de complir.
Aquest és un compromís que avui reforcem públicament. No oblidem, a més, que això m'ha agradat sempre explicar-ho quan es parla d'una nova norma, encara que aquesta no hagi estat feta per nosaltres, que una nova norma implica inevitablement costos tècnics, humans i econòmics durant la seva elaboració i aprovació, i també per a la seva aplicació efectiva sobre el terreny. S'ha de tenir molt clar sempre que aquests costos han de ser abastament compensats per les millores socials, econòmiques i en seguretat que la norma porti. Si no és així, difícilment complirem amb la nostra responsabilitat institucional. Ja centrant-nos més en la jornada d'avui, avui s'explicarà en detall les principals novetats que introdueix el reglament, els terminis d'aplicació, és un tema clau, com sabeu, que sovint genera inquietuds i dubtes, les inspeccions reglamentàries associades al compliment del reglament i també la recent publicació de la nota aclaridora NA-PCI 1/2025, que fitxa criteris d'unificació i aplicació. Aquest nom de la norma sembla que sigui com el del fill de l'Elon Musk. A més, abordarem un aspecte que sovint passa més desapercebut, el compliment dels requisits de seguretat dels productes de protecció contra incendis. Un àmbit que, si bé no és tan mediàtic o tan conegut com d'altres reglaments, és essencial per garantir l'eficàcia real dels sistemes de protecció instal·lats. Un bon sistema amb components no certificats o mal certificats pot generar una falsa sensació de seguretat i, això sabent, pot tenir conseqüències molt greus. També tractarem com es regulen les inspeccions de seguretat industrial a Catalunya, un model propi que busca ser rigorós, però també clar i predictible pels operadors, que ja va ser tractat també quan van fer l'exposició del decret 192/2023. Cal ser conscients també que les normes regulen sovint interessos contraposats. No és possible satisfer tothom completament. I si una part queda massa contenta, probablement una altra queda profundament descontenta. El nostre objectiu, o l'objectiu, per tant, és buscar un equilibri raonable, que ningú surti del tot perjudicat, però ningú amb una sensació d'avantatge injust. I llavors, probablement, la norma compleix amb els seus objectius i finalitats. Finalment, deixeu-me fer un petit apunt personal. La seguretat industrial a vegades sembla una disciplina freda, tècnica, quasi asèptica, entre cometes molt enginyeril entès des d'aquest punt de vista, però en realitat la nostra feina tracta de protegir vides, el medi ambient, béns i el futur de moltes empreses i famílies. Això és el que dona sentit a la feina que feu cada dia i també a l'esforç que representa reunir-nos avui, i torno a insistir, un divendres a finals o a mitjans de juliol, per seguir millorant. Us animo a aprofitar aquesta jornada, fer preguntes, compartir dubtes i sobretot a contribuir a una aplicació eficaç, consensuada i clara del reglament. Com més alineats estiguem, més fàcil serà assolir el nostre objectiu comú, garantir la seguretat. Gràcies per ser-hi, gràcies per la vostra implicació i bona jornada a tothom. Gràcies. Bé, doncs, després de la presentació de Florenci, comencem pròpiament la jornada. Suposo que heu rebut tots l'organigrama de com ho farem. Primer començaré jo amb una presentació bastant general sobre què és el que diu aquest nou Real Decret, que sempre parlem que el nou Real Decret és el reglament, el RESCIA, el Reglament de Seguretat contra Incendis en Establiments Industrials, però aquest Real Decret no només parla d'això, té altres modificacions en altres reglaments. Ho explicaré tot una mica, però després ja més detalladament els següents ponents us explicaran més temes, inspeccions i com gestionarem aquí tot aquest nou Real Decret.
Llavors, primer de tot, m'agradaria explicar-vos que aquest Real Decret s'aprova dins del marc de la seguretat industrial d'acord amb allò que diu la llei d'indústria. Sempre hem tingut aquí una mica la visió que aquest tema de protecció contra incendis és un tema que porta bombers. Aquest Real Decret no està dins de les competències d'Interiors, sinó que està dins de la llei de seguretat industrial i està dins de la llei d'indústria, sense perjudici que les comunitats autònomes, evidentment, amb competència legislativa sobre indústria, puguem introduir requisits addicionals sobre la mateixa matèria. Aquí a Catalunya, aquest nou Real Decret el tractarem dins de la llei 9/2014 i del decret 192/2023 que desenvolupa aquesta llei. Per què un nou RESCIA? L'evolució de la tècnica dels darrers 20 anys i el marc normatiu de diferents productes i reglaments s'ha cregut convenient revisar aquest Real Decret, que era de l'any 2004, i actualitzar-lo amb els requisits i adaptar-lo a les necessitats i solucions constructives actuals i alinear-se amb la resta de normativa de producte, instal·lacions i edificacions. S'ha intentat integrar-lo millor dins de la resta del marc normatiu, sobretot dins del RIPCI i del Codi Tècnic de l'Edificació. Després ja us explicaré. Tots els annexos d'aquest Real Decret i la normativa i els articles del Real Decret estan enfocats a que pugui ser fàcil equiparar-lo amb el Codi Tècnic de l'Edificació. També s'ha volgut detallar millor les tipologies dels establiments, les fórmules i les taules de caracterització. S'ha tornat a escriure els requisits tècnics i ordenar els annexos segons l'estructura de codi tècnic i s'ha volgut estudiar l'ús de les tècniques de seguretat equivalent i el disseny prestacional per a casos particulars. Quines modificacions s'introdueixen en tema protecció contra incendis i d'altres reglaments? Primerament, hi ha modificacions en el RIPCI, que és el Reglament d'Instal·lacions de Protecció contra Incendis, el Reial Decret 513/2017. També inclou modificacions en el document bàsic de seguretat en cas d'incendi del Codi Tècnic de l'Edificació i també hi ha modificacions a l'ordre del Ministeri d'Indústria i Energia del 27 de juliol del 99, per la qual es determinen condicions que han de tenir els extintors d'incendis de vehicles de transports de persones i mercaderies. Per tant, aquest Real Decret, que estem parlant sempre de RESCIA, no només fa modificacions o crea un nou RESCIA, sinó que ja fa modificacions en altres reglaments. I també hi ha modificacions en altres reglaments dels que tractem habitualment des de seguretat industrial, com són el Reglament de Seguretat en Instal·lacions Frigorífiques, el Reial Decret 552/2019. També hi ha modificacions al Reial Decret 2200 del 1995, que és el que aprova el Reglament d'Infraestructura per a la Qualitat i la Seguretat Industrial, i modificacions en la nova ITC de sensors. No us explicaré les modificacions d'aquest reglament perquè no és qüestió d'aquesta jornada. La veritat és que en el reglament de frigorífiques fa modificacions en tema de refrigerants. La nova ITC de sensors, les modificacions ja estan ficades a les guies tècniques que estan penjades a la web del Ministeri, vull dir que són temes que no venen al cas avui. Llavors, les modificacions que s'han fet del tema del Reglament de Protecció contra Incendis, del RIPCI, obre la possibilitat de fer servir solucions tècniques alternatives. Abans el RIPCI no ho permetia i estan pensades per utilitzar en casos com el disseny del sistema ruixadors o control de fums o sistemes de detecció.
També hi ha de modificacions, consideracions específiques pels hidrants ubicats a la via pública, de propietat municipal, i pels sistemes de protecció contra incendis que formen part de màquines, com per exemple els aerogeneradors. Hi ha modificacions en el sistema d'alarma per veu, en hidrants amb únic ús previst omplert de camions, revisió a les pressions de les vies, canvis a l'apartat dels sistemes de senyalització i hi ha una actualització de normes UNE. La veritat és que qualsevol dels reglaments que utilitzem des de seguretat industrial, darrerament, en qualsevol de les modificacions que es fan dels reglaments, en totes aquestes modificacions hi ha una actualització sempre de les normes UNE, que certament estaven totes bastant obsoletes. Novetats en el document bàsic de seguretat en cas d'incendi del Codi Tècnic de l'Edificació. Doncs, en aquest cas es fan uns aclariments al respecte de l'ús magatzem i deixa clar que els trasters es consideren un ús magatzem a l'efecte de l'aplicació del document bàsic. Seran de nivell de risc intrínsec mig o alt en funció de l'alçada d'aquests trasters que sigui inferior o superior a 3 metres. Ja entrem en el que és les principals novetats del REST-IA. Aquí teniu més o menys com està organitzat aquest nou REST-IA. Doncs hi ha un articulat i annexos. S'ha creat uns articles nous, entre ells hi ha exigències bàsiques de seguretat en cas d'incendis, hi ha possibilitat de l'ús de solucions alternatives per a casos particulars, hi ha novetats en el tema d'inspeccions, l'annex 1 és més detallat del que era abans, l'annex 2 i 3 s'han ordenat alineats amb el Codi Tècnic de l'Edificació, hi ha un annex 4 que és nou i després hi ha una sèrie de disposicions transitòries. Quan el Ministeri revisa qualsevol dels reglaments que fem servir nosaltres, normalment es fa una audiència pública, se'ns pregunta a les comunitats autònomes, però també a tots els agents, si el que es vol és refer el reglament de dalt a baix, si es vol fer alguna modificació petita o si es vol deixar com està. En aquest cas, quan es va fer la pregunta, es va decidir que per totes les noves tecnologies que teníem ara, era un reglament de fa 20 anys, perquè l'anterior era del 2004, i quan es va preguntar es va decidir refer sencer. S'ha tingut un grup de treball en el que nosaltres hem participat, i ha participat també el Departament d'Interior, que tenim aquí a la Marta Osorio, que va estar amb nosaltres al grup de treball. S'ha treballat molt, hi havia un munt d'al·legacions fetes i això ha donat una feinada de por. Llavors, en principi, esperem que totes aquestes modificacions que s'han fet siguin per bé i això funcioni perfectament, perquè la tecnologia que tenim ara, evidentment, no és la que teníem fa 20 anys. Respecte al contingut, l'àmbit d'aplicació aplica a indústries i a magatzems industrials. També indica que els magatzems logístics de més de 3 milions de megajoules són considerats magatzems industrials, això ho diu bastant clar. La resta d'àmbit d'aplicació és molt similar al reglament del 2004 i també exclou, com ho feia el reglament del 2004, instal·lacions nuclears, radioactives, extraccions mineres, activitats agràries i ramaderes i instal·lacions d'ús militar i les del sector ferroviari. Això ja estava en l'anterior reglament. Aquí s'ha volgut aclarir una mica el tema dels magatzems industrials. Els requisits dels establiments industrials, que això està a l'articulat en l'article 5, hi ha dues opcions o tres opcions a l'hora de complir el reglament. Hi ha la via prescriptiva, o sigui, compleixo el reglament amb la seva totalitat, o dona la possibilitat que per a casos particulars puguis fer servir tècniques de seguretat equivalent o de disseny prestacional. Aquestes tècniques de seguretat equivalent o disseny prestacional estaran sota la responsabilitat del projectista. Evidentment, el titular ho ha de saber i ha de donar el seu vistiplau.
i s'han de justificar aquestes solucions adoptades complint com a mínim amb un nivell de seguretat equivalent al que s'obtindria amb les prescripcions indicades al reglament. Això és com una exempció de norma de les que tenim habitualment a tots els nostres reglaments. Vull dir, em sembla que l'únic reglament que fem servir des de seguretat industrial que no té exempcions de norma és el RITE. Diria que la resta tots tenen exempcions de norma. Doncs això és com una exempció de norma. Important que siguem conscients de que aquestes tècniques de seguretat equivalent o disseny prestacional hauran d'anar avalades per un informe d'un organisme de control i aquest organisme de control que avali això ha de ser un organisme de control acreditat per ENAC i no servirà l'acreditació que teniu ara mateix pel reglament del 2004. Haureu d'ampliar l'acreditació en aquest tema. Ja hi ha algun organisme de control que té l'acreditació, però evidentment hi ha molts que encara no la tenen. Llavors, simplement que sapigueu que en aquest tema l'informe ha de ser positiu per part d'un organisme de control. Què més? Hi ha un article, que és l'article 6, que són les exigències bàsiques de seguretat en cas d'incendi. És una altra novetat del reglament. S'haurà de limitar la propagació interior, també la propagació exterior. Hi haurà un sistema d'evacuació dels ocupants, instal·lacions de detecció, control i extinció d'incendi i alarma pels ocupants. Es facilitarà la intervenció de bombers i hi haurà una resistència. La resistència estructural haurà de resistir el temps suficient per complir amb els 5 punts anteriors. Aquest és un article que és nou en el nou Real Decret i és un article que està també al Codi Tècnic de l'Edificació i són les 6 exigències que ja es demanaven en el Codi Tècnic. Després, aquestes 6 exigències es desenvolupen en els annexos 2 i 3 del reglament. Respecte a la construcció, posada en servei, funcionament i manteniment, després ja us explicaran una mica millor, però el projecte o memòria de construcció i posada en servei, recordar un altre cop que si hi ha tècniques de seguretat equivalent o disseny prestacional, ha de venir amb un informe d'organisme de control. Recordar-vos també que, com la resta d'instal·lacions de seguretat industrial, les instal·lacions no es poden posar en servei sense haver-se registrat abans. O sigui, una cosa és que anem per declaració responsable i una altra cosa és que els titulars s'acostumen a no tenir cap mena de documentació de les seves instal·lacions i moltes vegades ni s'han inscrit. Doncs les instal·lacions, perquè així ho diu la llei 9/2014 i després ho torna a recordar el decret, no es poden posar en marxa sense que s'hagin inscrit i tampoc sense que el titular tingui la documentació de les instal·lacions. A més, dir-vos també que per a uns certs establiments aquest nou Real Decret estableix una inspecció inicial, que aquesta inspecció inicial haurà d'estar feta per un organisme de control acreditat per ENAC. Respecte al funcionament, manteniment i modificacions, que està a l'article 12 del reglament, és novetat, però bé, són coses que són de lògica també i que surten a la resta de reglaments. Els titulars són els responsables d'usar i mantenir les instal·lacions, també de les revisions i manteniment, sobretot dels equips, sistemes i components, segons el RIPCI. Els usuaris dels establiments hauran de conèixer les instal·lacions i com s'ha d'actuar en cas d'incendi. I també aquest article, que si hi ha modificacions significatives cal tornar a realitzar tota la documentació pertinent i si no hi ha modificacions significatives s'ha de documentar i justificar i mantenir la documentació a disposició de l'administració per si se li requereix. Respecte al tema de les inspeccions, després us ho explicaran més detalladament. Simplement dir-vos que s'ha canviat la periodicitat de les inspeccions. Abans el reglament del 2004 establia periodicitat de 2, 3 i 5 anys, ara tot serà cada 5. I recordar que alguns establiments ara tindran inspecció inicial.
Això no treu que aquells establiments que tinguin control inicial per part de la llei d'Interior, doncs, evidentment, això nosaltres no hem canviat res, vull dir, i el rest llei tampoc. Vull dir, continuarem aplicant el mateix, després també us explicaran, hem tret una nota, que suposo que la gent ja se l'ha mirat, conjuntament amb Interior, de com aplicarem aquí a Catalunya les dues, el control inicial i la inspecció inicial a la vegada. I, per últim, comentar-vos que hi ha 5 annexos, ja us he dit més o menys abans com anaven els annexos. L'annex 1 és caracterització dels establiments industrials. Aquí simplement dir-vos que la tipologia dels establiments, la tipologia A d'abans ara passa a ser a B o a H, tampoc ens estendrem gaire tècnicament, simplement que la A-B passarà a ser els establiments més perillosos, per dir-ho d'alguna manera, i la H seran com un tipus B d'abans. L'annex 2 seran els requisits constructius dels establiments industrials, el 3, requisits dotacionals d'instal·lacions de protecció activa contra incendis dels establiments industrials, l'annex 2 s'organitza per poder seguir els mateixos requisits que ja hi havia al Codi Tècnic. L'annex 3 estan en el mateix ordre que estan en el RIPCI també, vull dir que tot el que s'ha intentat fer en aquest reglament és equiparar-lo una mica a la resta de reglaments que estan relacionats amb ell. I l'annex 4 és un annex nou que inclou solucions a mida per coses que no entren dins de l'annex de la resta d'annexos. És com una mica un annex per coses particulars. Llavors, l'annex 5 és simplement, un altre cop, han posat totes les normes UNE i altres normes d'aplicació, però les normes UNE sobretot les han posat la versió actual. I diria que res més. Ara la resta us explicaran més detingudament, sobretot tema inspeccions, tema com ho aplicarem aquí. I ja està. En primer lloc, bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos en aquesta sessió. I, en primer lloc, no sé si em coneixeu, alguns sí que ens coneixem, d'altres no. Em presento, soc el Pedro Fernández, soc inspector tècnic del Servei de Seguretat d'Instal·lacions i estic a la secció d'aparells a pressió. Per la meva part, faré una presentació que consta de 3 parts. Una primera part seria la que parla dels terminis d'entrada en vigor i anirà acompanyada de les explicacions de les disposicions transitòries. Aquí hi ha alguns dubtes que se'ns ha plantejat i pretenem que en aquesta presentació sortiu amb les idees clares o aquests dubtes resolts. Hi ha una segona part que correspon a inspeccions, les inspeccions reglamentàries, les inicials i les periòdiques. I ja per últim parlarem de les instal·lacions en ús que no estan inscrites. Us explicaré el que és l'article 9, no sé si el coneixeu, del decret, i bé, parlarem dels antecedents, de com va sorgir, el motiu, i farem 5 cèntims d'aquest article. Bé, comencem amb la presentació. Perdoneu, també dir-vos que des del grup de treball del Ministeri s'està creant una guia tècnica, una guia
per resoldre aquells dubtes que han sortit en aquest nou reglament. Un reglament que ja sabeu que ha costat molt que surti, han passat molts anys i, com passa sempre, sempre hi ha dubtes i fan consultes, s'està intentant que en aquesta guia queden resolts aquests dubtes, que és el que pretenem també en aquesta sessió. Molt bé, doncs comencem. Comencem parlant de la disposició transitòria primera. El règim aplicable als establiments industrials existents amb anterioritat a l'entrada en vigor del present Real Decret. Sabem que aquest reglament va ser publicat el 10 del 4 del 25, va entrar en vigor el mes següent i a què aplica? Aplica a tots els nous establiments industrials. Què passa amb els existents? Els existents poden continuar aplicant la reglamentació anterior, excepte en dos casos, quan hi ha ampliacions o reformes que impliquin un augment de la superfície o nivell de risc intrínsec del sector d'incendi, que aplica només a la part ampliada o reformada, o bé aquells que hi ha un canvi d'activitat i l'establiment industrial no s'adequa al projecte inicial i no compleix condicions i normativa de posada en servei. Aquest reglament també té un termini transitori, de 6 mesos. Què passa? Què és el que diu la disposició transitòria primera després d'aquests 6 mesos? Que a tots els establiments industrials se'ls aplicarà els apartats 1, 2 i 3 de l'article 12. S'aplicarà el capítol 4 d'inspeccions, ho remarco, inspeccions, perquè el desenvoluparé més endavant, el capítol 5, actuació en cas d'incendi, i el capítol 6 del règim sancionador. Què passa amb les inspeccions periòdiques dels establiments industrials existents? Parlem d'establiments abans de l'entrada en vigor. N'hi ha de dos tipus. Un, és l'establiment industrial construït o implantat segons el REST-IA antic. En aquest cas, la novetat més important és que passem d'una periodicitat de 2, 3, 5 anys a una periodicitat de 5 anys. Tots tindran periodicitat de 5 anys. I en aquesta inspecció s'haurà de considerar els requisits constructius o de les instal·lacions segons el REST-IA de 2004. Altres tipus d'establiments industrials són aquells que es van construir abans de l'entrada en vigor del REST-IA de 2004. Què passarà amb aquests establiments? S'aplicarà el contingut als equips i sistemes de protecció activa contra incendis i la metodologia d'inspecció serà o continuarà sent la de l'article 22 del RIPFI. I aquí també hi ha un canvi força important. Passem de 10 anys, que era abans el termini, passem a 5 anys. Aquí, en aquesta línia de temps, podem veure, aquí tenim l'entrada en vigor i els que estan cap a l'esquerra serien els B i els que estan cap a la dreta serien els A. Ho dic per situar-nos. I també què diu la disposició transitòria primera? Que hi ha establiments industrials que no cal fer-los inspecció periòdica. Són aquells que tinguin una densitat de càrrega ponderada i corregida menor o igual a 42 megajoules metre quadrat, superfície construïda menor o igual a 120 metres quadrats i ubicats en un recinte propi i separat físicament d'altres establiments del mateix edifici. Molt bé, ara ja hem parlat una miqueta de la primera. Ara passem a la cinquena. Per què passem a la cinquena? Per el que us he dit abans. Té molta relació amb les inspeccions. D'acord? Validesa de les inspeccions periòdiques realitzades conforme al Real Decret 2267-2004. Són aquelles instal·lacions amb inspeccions periòdiques favorables abans de l'entrada en vigor del nou reglament, és a dir, aquells que han estat construïts i implantats conforme al REST-IA. Quina és la validesa d'aquestes inspeccions? La validesa és fins a la seva vigència. D'acord? I la periodicitat posterior serà d'acord amb l'article 13
del nou REST-IA serà cada 5 anys. És a dir, us poso un petit exemple perquè ho veieu. Tenim un establiment industrial amb risc intrínsec alt, que hem fet la inspecció el 5 del 10 del 24. Per tant, per l'antic REST-IA li tocaria el 5 del 10 del 26. Sí? Aquí tenim. Com que la inspecció és posterior a l'entrada en vigor del reglament, doncs apliquem la periodicitat posterior que diu que serà cada 5 anys. La propera inspecció serà el 5 del 10 del 2031. Sí? I ara ens anem als establiments industrials que es van construir i implantar abans del REST-IA del 2004. Com us he dit abans, la guia tècnica del nou REST-IA està aclarint certs aspectes que no han quedat del tot clar. En aquest cas, les inspeccions d'aquestes instal·lacions no estava gens clara. Així com el que us he explicat abans sí que està més o menys clar, aquí hem rebut moltes consultes de com s'aplicaria. El Ministeri, evidentment, també les ha rebut i entre tots, en principi, hem trobat com aplicar-lo. Ara us ho explico. Com us ho he dit abans, això aplica a les instal·lacions amb inspeccions favorables abans de l'entrada en vigor del REST-IA i per a establiments construïts o implantats abans de l'entrada en vigor. La metodologia, com us he dit abans, és a l'article 22 i la periodicitat posterior, important, a partir dels 6 mesos de l'entrada en vigor, serà cada 5 anys. Va entrar en vigor el 10 del 5, període transitori acaba el 10 de l'11 i a partir d'aquí aplicarem els 5 anys. I quina és la validesa? I aquí està el tema. Fins a la seva vigència, si i només si la data de vigència és inferior al 10 de l'11 del 2030, que són els 5 anys que van des del 10 de l'11-25 al 10 de l'11 del 2030. Us posaré uns exemples per veure si així ho teniu més clar. Tenim una instal·lació que l'antiga inspecció periòdica la vam fer en el 2018. Estem parlant d'establiments existents abans de l'entrada en vigor del REST-IA antic. Quan li tocaria la propera inspecció? El 5 del 10 del 28. Perfecte. Aquesta data és inferior al 10 de l'11 del 30, que és la data límit? Sí. Doncs la propera inspecció li tocarà el 5 del 10 del 28. 10 anys. I a partir d'aquí aplicarem els 5 anys que diu el reglament. D'acord? Un altre exemple. Una inspecció que s'ha fet el 5 del 10 del 24. També li aplicarà els 10 anys i la propera inspecció serà el 5 del 10 del 34. Si això ho representem a la línia del temps, veiem que és posterior a la data límit. Sí? És posterior al 10 de l'11 del 2030. No val. Què haurem de fer en aquest cas? La propera inspecció s'haurà de fer abans del 10 de l'11 del 30. I ara ja l'últim cas. Imaginem-nos que tenim una inspecció d'aquí a un mes. Sí? Està dintre del termini transitori del reglament. Quan seria la propera inspecció? D'acord amb com es feia abans? Seria el 12 del 8 del 35. La representem a la línia del temps i també veiem que supera la data límit, no ens val, per tant la propera inspecció, com l'altra, haurà de ser abans del 10 de l'11 del 30. Molt bé, anem a parlar ara de la disposició transitòria segona. Règim aplicable als establiments industrials en procés de construcció en el moment de l'entrada en vigor del present Real Decret. Primera part, establiments industrials sent objecte d'obra de construcció, ampliació, modificació, reforma o rehabilitació a l'entrada en vigor del nou REST-IA. Aquí, aquests establiments tenen 4 anys des de l'entrada en vigor
per finalitzar l'obra i posar-se en marxa, d'acord amb el REST-TA del 2004. Establiments industrials que abans de l'entrada en vigor del REST-TA tinguin sol·licitada o bé llicència municipal d'obres per la seva construcció, ampliació, modificació, reforma o rehabilitació, o sol·licitud d'aprovació de solucions de seguretat equivalent conforme al REST-TA del 2004. Aquests també tindran els mateixos 4 anys per finalitzar l'obra, d'acord amb el REST-TA, sempre i quan les obres comencin dins del termini de validesa de la llicència atorgada o en el seu defecte en el termini màxim de 9 mesos des de la data d'atorgament d'aquesta llicència. Continuem. Hi ha una altra part d'aquesta disposició que diu que els titulars d'establiments industrials, els titulars que comencin obres de construcció o sol·licitin llicències d'obres en un període transitori de 6 mesos, en aquest període, podran aplicar l'antic, el Real Decret 2267/2004, sempre i quan les obres comencin dins del termini de validesa de la llicència o en el seu defecte en el termini màxim de 9 mesos de data d'atorgament i que les obres finalitzin i l'establiment es posi en marxa abans dels 4 anys de l'entrada en vigor del reglament. Molt bé, ens anem a la disposició transitòria tercera. Règim aplicable per als projectes amb tècniques de seguretat equivalent, disseny prestacional o adaptacions raonables mentre no existeixin organismes de control per a aquestes activitats. Això s'haurà de resoldre per l'òrgan competent de les comunitats autònomes. I a Catalunya continuarà sent la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments. Això no ha canviat. Parlem ara de la disposició transitòria quarta. Organismes de control habilitats per realitzar inspeccions amb anterioritat a l'entrada en vigor del present Real Decret. Aquests organismes hauran d'adaptar la seva habilitació al Real Decret 164/2025 i tenen un termini, o teniu, un termini de 18 mesos per fer-lo. Comença el 10 del 5 del 25, acaba el 10 de l'11 del 26. I en aquest termini podreu continuar fent inspeccions periòdiques, també podeu fer inicials, sempre i quan demostreu que esteu en procés d'adaptar la vostra habilitació. Molt bé, doncs ara parlaré de les inspeccions reglamentàries. Tenim ara les inspeccions inicials, això és un aspecte nou del nou REST-TA. Això està a l'article 11, 11.c. Aplica als nous establiments industrials que 1. Tinguin sectors i o àrees d'incendi de nivell de risc intrínsec mitjà o alt amb una superfície construïda total major o igual a 1.000 metres quadrats o als quals apliquin els articles 10.3 tècniques de seguretat equivalent o disseny prestacional o 5.3 adaptacions raonables. Qui farà aquestes inspeccions? Organismes de control acreditats per ANAC. I de cada inspecció s'aixecarà un acte. Inspeccions periòdiques. Això està a l'article 13 del nou reglament. El més important, o una de les coses més importants, el que ha canviat, que ara serà tots els establiments cada 5 anys. Evidentment, també haurà de ser un organisme de control acreditat per ANAC i en aquesta inspecció que es comprovarà que no hi ha hagut canvis d'activitat, que es manté la mateixa tipologia de l'establiment, sectors i àrees d'incendi i el seu nivell de risc, que les instal·lacions són conformes al projecte, que tant els requisits constructius, la passiva, com les instal·lacions de protecció contra incendis, l'activa, estan en correcte estat de funcionament, que s'han superat les últimes revisions i si s'han utilitzat solucions tècniques alternatives, 5V o 5.3, es comprovarà que les condicions de funcionament i ús són segons el disseny inicial. Sí que és cert que a Catalunya existeixen requisits addicionals a inspeccionar. Això el meu company, el Lluís, en parlarà amb la nota aclaridora més endavant. I el procediment que cal seguir és la UNE 192.5 o d'altres especificacions que aportin un nivell de seguretat equivalent.
I de cada inspecció, evidentment, s'haurà d'aixecar un acte. Molt bé, i ara ja, per acabar, el tercer i últim tema. Què fem a les instal·lacions de protecció activa contra incendis en ús no inscrites al RICSIC? Això està regulat per l'article 9 del decret 192/2023 del 7 de novembre de la seguretat industrial dels establiments, les instal·lacions i els productes. I també ho tenim desenvolupat per una nota aclaridora del 30/4 del 2024. Us adjunto l'enllaç perquè podeu, els que no la teniu descarregada o no la conegueu, doncs que aquí la podeu tenir. Bé, quins són els antecedents d'aquest article a protecció contra incendis, a incendis? Tenim, en primer lloc, una instrucció, la 1/2019, que aquesta instrucció parlava de la primera inspecció periòdica d'instal·lacions existents abans del RIPCI en aplicació de la disposició transitòria quarta. Quin és l'àmbit d'aplicació d'aquesta instrucció? Establiments no industrials i establiments industrials on no aplicava el REST-EI del 2004. I què deia aquesta instrucció? Deia que amb el resultat de la inspecció, recordeu, inspecció favorable, l'organisme de control ha d'informar al titular que un cop feta la inspecció ha d'obtenir la inscripció de la instal·lació en el registre d'instal·lacions tècniques de seguretat industrial de Catalunya. Una vegada feta la inspecció, aquesta instal·lació s'havia de registrar. Què més teníem? Teníem la nota aclaridora PCI 1/2019 i en aquest cas l'àmbit d'aplicació eren les inspeccions periòdiques de la instal·lació de protecció contra incendis en establiments industrials. Establiments industrials a partir del REST-EI de 2004. I què deia aquesta nota? Doncs que s'hauran d'inscriure les instal·lacions en servei existents amb anterioritat a l'entrada en vigor del RIPCI en el moment que es faci la propera inspecció periòdica. També parlem d'inspeccions, inspecció periòdica, a partir de la data de publicació d'aquesta nota aclaridora. Quina és la situació actual? Com bé us he explicat abans, doncs ens anem a l'article 9 del decret i a la seva nota aclaridora. I què diu? Diu que totes les instal·lacions en ús que no estiguin inscrites en el RICSIC s'han d'inscriure en el RICSIC i per poder fer aquesta inspecció s'han de sotmetre a una inspecció d'acord amb la reglamentació que li era aplicable i el resultat de la qual ha de ser favorable. En el nostre cas, a quines instal·lacions ha d'aplicar això? Doncs aplicarà a aquelles instal·lacions de protecció contra incendis en ús que no figurin inscrites al RICSIC amb antiguitat anterior a la data en vigor del RIPCI amb inspecció periòdica d'acord amb el RIPCI o REST-EI. També es poden acollir a l'article 9 les instal·lacions sense IP, sense inspecció periòdica, però això és voluntari. Quin és l'abast de la inspecció? Doncs és el d'una inspecció periòdica. I la inspecció, evidentment, serà obligatòria per a qualsevol instal·lació que vulgui acollir-se a l'article 9. I ja per acabar, amb el resultat de la inspecció favorable, la persona titular ha de fer la inscripció de la instal·lació en el RIPSIC d'acord amb el mateix procediment i declaració responsable d'una nova instal·lació, d'acord amb l'article 7 del decret. Us deixo un enllaç per si teniu interès en fer alguna consulta, teniu algun dubte, doncs aquí us podeu dirigir. I ja està, per part meva ja he acabat la presentació, dono pas al meu company, al Lluís Tresserras. D'acord? Bé, i moltes gràcies.
Molt bé, bon dia. El meu nom és Lluís Tresserres, també del Servei de Seguretat d'Instal·lacions. En primer lloc, agrair la vostra presència en aquesta sessió que hem organitzat la Subdirecció General d'Indústria del Departament d'Empresa i Treball. Aquesta presentació recull criteris establerts conjuntament amb bombers de la Generalitat, especialment la nota aclaridora, que us comentaré, i aquesta jornada està preparada pel Departament amb l'objectiu de facilitar la difusió i l'aplicació pràctica. Per tant, podríem dir que l'objectiu és garantir l'aplicació del nou Reglament de Seguretat contra Incendis perquè es faci de forma coordinada i eficient entre tots els agents, organismes de control, projectistes, instal·ladors. I bé, aquest seria el marc general de la presentació. Parlarem de com es realitzaran les inspeccions reglamentàries a Catalunya segons el decret 164 i la nota aclaridora, la PCI 1/2025. Bé, comentar que aquestes normes afecten de manera directa els establiments i especialment a aquells establiments que estan subjectes a control preventiu per part de bombers i inspeccions reglamentàries en matèria d'incendis regulades per aquest reglament. Tenim un marc normatiu que tots el coneixem i que podem enumerar, com és el Reial Decret 164/2025, que deroga l'antic 2267 de 2004 i ve a ser una norma que actualitza i sistematitza els criteris aplicables a nivell estatal. Després tenim el RIPCI, que també el coneixem tots, el 513/2017, que és el Reglament d'Instal·lació de Protecció contra Incendis. En aquest marc estatal, que serien aquests dos reglaments, s'hi afegeix l'autonòmic català. L'autonòmic català, que tenim la llei 9/2014 i el decret 192/2023, que us han comentat fa un moment, i a més la llei 3/2010, que regula específicament el control preventiu en matèria de seguretat d'incendis a través del Departament d'Interior, especialment del cos de bombers. Llavors, seguint el marc normatiu, en aquesta diapositiva sintetitza d'alguna manera com s'organitza la regulació en matèria de protecció d'incendis en establiments industrials, tant a nivell estatal com a Catalunya. En primer lloc, tenim el Real Decret 164/2025, que regula les inspeccions inicials i periòdiques, que és l'objecte d'aquesta jornada. Aquesta norma és d'aplicació a tot l'Estat i estableix les condicions tècniques per garantir la seguretat contra incendis en aquestes activitats. I, per altra banda, molt important, tenim la llei 3/2010, que regula el control preventiu i l'acte de comprovació, una eina que Bombers de la Generalitat ha estat utilitzant i ha sigut normativa aquí a Catalunya per verificar el compliment dels requisits de seguretat en matèria d'incendis per posar en funcionament els establiments abans de la seva activitat, per posar en servei. Abans de la posada en servei sempre ha fet falta un acte de comprovació favorable. Per tant, aquest model que tenim tant estatal com a Catalunya ha requerit d'una coordinació interadministrativa. Això és que des de la Subdirecció General d'Indústria i des de la DGPIs ens hàgim hagut de reunir i consensuar per aplicar aquest règim transitori amb la nota aclaridora, que la nota aclaridora és la NA-PCI 1/2025. D'alguna manera, en aquesta nota aclaridora s'hi defineixen els criteris tècnics interpretatius sobre disposicions transitòries i inspeccions, bàsicament en establiments industrials. Per tant, podríem establir uns objectius, els podem enumerar aquí, però bé, aquesta nota té com a finalitat aclarir com s'ha d'aplicar, com hem dit, el nou reglament, el 164, durant el període de transició, establir uns criteris comuns entre administracions, també definir quan cal inspecció inicial per part d'un organisme de control i adaptar les inspeccions periòdiques a les noves exigències. Per tant, l'objectiu final seria garantir una aplicació coherent, progressiva i segura de la nova normativa. Aprofundir amb la nota aclaridora, terminis d'aplicació transitoris. Podem dir que
que podem aplicar el règim transitori a aquells titulars que abans del 10 de novembre de 2025 disposin d'algun d'aquests elements. Crec que ho ha comentat a les últimes transparències en Pedro, però bé, ens repetim amb això, que tingui una llicència d'obres, que hi hagi un informe de protecció contra incendis emès en el marc de la llei 3/2010 per part de bombers, o que seria també una resolució d'excepcionalitat. Això permet aplicar el Reial Decret 2267 de 2004 en lloc del nou reglament, sempre que es compleixin la resta de condicions temporals establertes. Per tant, com indico en aquesta darrera frase, es podran executar les obres i posar en servei l'establiment sense necessitat d'adaptar el REST-DA nou ni aplicar les modificacions introduïdes al CTE per la disposició final segona del mateix Reial Decret. Això pel que fa al règim d'aplicació transitori. Més terminis d'aplicació transitoris. Condicions de posar en servei. Les obres hauran de començar dins del termini de validesa de la llicència atorgada o, en el seu defecte, en el termini màxim de 9 mesos. Això ho hem comentat ja també. I el termini màxim per la finalització de les obres i posar en servei és de 4 anys, des de l'entrada en vigor del 164, el que voldria dir fins al 10 de maig del 2029. En particular, els establiments industrials de risc important que optin per aplicar el REST-DA anterior, o sigui, el 2267 durant aquest període, seguirà com fins ara, que és dir, obtenir certificat favorable d'acte de comprovació, expedit en aquest cas per una ECI, que són les entitats col·laboradores en matèria d'incendis, i seguir complint els requisits per a l'inici de l'activitat econòmica que estableix l'article 5 de l'antic REST-DA, Reial Decret 2267/2004, així com la resta de normativa aplicable. Inspeccions inicials, segons el Reial Decret 164, o sigui, el nou REST-DA, també ho hem comentat, però és a partir de l'article 11, no? L'article 11 és el que ens indica que en quins casos s'haurà de demanar inspecció inicial. En primer lloc, serà necessari per a establiments industrials que tinguin sectors o àrees d'incendi amb un nivell de risc intrínsec mitjà o alt, sempre que la superfície construïda total sigui igual o superior a 1.000 metres quadrats. En segon lloc, també s'exigeix inspecció inicial quan es fan servir tècniques de seguretat equivalent o disseny prestacional. Això s'indica a l'article 10.3 del reglament, del nou REST-DA, i després també les adaptacions raonables. En aquest cas, les adaptacions raonables hem de dir, i ja s'indica també, que són molt excepcionals i que només són per establiments existents on no es pugui complir prescriptivament ni es puguin aplicar tècniques de seguretat equivalent o de disseny prestacional. Bé, aquesta diapositiva que teniu aquí d'inspecció inicial, organismes i règim transitori, concreta qui pot fer la inspecció inicial i com s'aplica el règim transitori en relació amb l'acreditació dels organismes de control. En primer lloc, l'article 11C del REST-DA, aprovat pel Reial Decret 164, estableix que la inspecció inicial ha de ser efectuada per un organisme de control acreditat per ENAC, en l'àmbit reglamentari específic del REST-DA. Pel que fa al règim transitori, la disposició transitòria quarta del Reial Decret preveu dues etapes clares en quant a terminis. Fins al 10 de novembre de 2026 podeu actuar aquests organismes de control acreditats pel Reial Decret anterior, o sigui, pel 2267 de 2004. A partir d'aquesta data, que són els 18 mesos que s'indiquen, doncs caldrà una nova acreditació segons el nou Reial Decret 164 de 2025. Per tant, aquest període transitori ha de servir perquè els organismes actuals puguin adaptar-se i obtenir l'acreditació necessària dins del termini, evitant interrupcions i garantint la qualitat del procés d'inspecció. Data límit, com hem dit, 10 de l'11 del 26.
Inspecció inicial d'establiments de risc important per incendis. En aquesta diapositiva tractem la inspecció inicial d'establiments industrials que es consideren de risc important per incendis, segons l'annex 2 de la llei 3/2010. Aquests establiments, quan estan subjectes al que estableix el nou Reial Decret, no han de fer l'acte de comprovació inicial, ni tampoc han de complir les obligacions previstes a l'article 5 de la 3/2010 que fan referència al control inicial per entitats col·laboradores. Aquesta exclusió respon al fet que ja han de superar una inspecció inicial que assegura el compliment de la normativa tècnica i de les condicions de seguretat. Ara bé, aquesta inspecció només pot ser duta a terme per tècnics d'organismes de control, i aquí ve la importància d'aquesta nota aclaridora, que disposin de la certificació tècnica de nivell avançat, expedida per l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. I a més cal que el nivell avançat s'acrediti i que no tingui més de 6 anys d'antiguitat en el moment de fer la inspecció. O sigui, cada 6 anys o abans de cada 6 anys convé que els tècnics facin una renovació a través d'un examen a l'Institut. Pel que fa a l'abast d'aquesta inspecció inicial, s'ha d'acreditar la conformitat de l'establiment amb el projecte aprovat, que el projecte aprovat és el que s'ha presentat a l'Ajuntament, el que s'ha fet el control preventiu, etc., amb el que estableix el REST-IA i amb les prescripcions específiques del control preventiu, que després les veurem. Què més? Finalment, remarcar que els criteris tècnics per fer aquesta inspecció són els que estableix la norma UNE 192.005, que marca la metodologia i criteris d'inspecció reglamentària. He posat un asterisc aquí per indicar que aquesta norma UNE està en revisió, tant aquesta com la segona part, i que en aquest període transitori es preveu que s'aportin més dades de quin serà el procediment. Actualment, el procediment és el que s'indica aquí, per les periòdiques, i també el que estableix l'article 11 del nou REST-IA, per la posada en servei. Allà hi ha una verificació de la documentació. Aquestes eines i els procediments interns que teniu els organismes de control han de ser vàlids per dur a terme les inspeccions inicials de moment. Més. Inspecció inicial d'establiments de no risc important per incendis, que serien els que no són de risc important, d'acord amb la llei 3/2010 de bombers. Bé, la inspecció inicial d'establiments que no són de risc important per incendis. Tot i això, també han de passar una inspecció inicial per assegurar que compleixen amb el projecte i el REST-IA. I per fer-ho es consideren totes aquestes ordres que hi ha aquí, ordres i instruccions complementàries que segurament tots coneixem, que són d'interior, la 322, la ISP 19, per a instruccions tècniques específiques, l'ordre d'interior 324 i la ISP 28, per a ITCs potser podríem dir més genèriques, i també cal tenir en compte les noves ITC que puguin sortir aprovades per bombers, així com específicament les ordenances municipals, en aquest cas de Barcelona, que són complementàries a aquestes instruccions. Cal destacar que sense un acte d'inspecció inicial favorable, emesa per un organisme de control acreditat per ENAC, l'establiment no es pot inscriure ni posar-se en servei tal com s'estableix a l'article 11. Per tant, encara que no sigui de risc important, aquests establiments han de complir uns requisits clars per garantir la seguretat abans de començar l'activitat. Crec que ja ho ha dit en Pedro abans a la seva intervenció, cal una inscripció dels establiments de les instal·lacions contra incendis. Inspeccions periòdiques. Bé, doncs, els establiments industrials també han de passar les inspeccions periòdiques com veníem fent. Això està regulat a l'article 13 del REST-IA, del nou REST-IA. També els subjectes a l'anterior, el 2267, s'han d'adaptar als nous terminis. Crec que ja us he fet una gràfica i hem vist que a partir de l'entrada en vigor les periòdiques passaran a ser de 5 anys
I bé, insistir que aquestes inspeccions es realitzen per organismes de control acreditats per ENAC, aplicar la normativa vigent, incloent les ordres que hem comentat, les ordres que estan aquí numerades també altra vegada, també l'ordenança de Barcelona, i bé, durant la inspecció, què s'ha de verificar? Doncs que es mantenen les condicions de seguretat contra incendis del projecte i l'autorització, de l'Ajuntament, de l'informe favorable de bombers, el que sigui, que hi ha un certificat d'acte d'inspecció inicial o d'acte de comprovació, segons el cas, i sobretot que aquestes inspeccions asseguren que la seguretat es mantingui al llarg del temps i complint la normativa. En aquesta diapositiva, més que res, destacar que hi ha una sèrie de documents, que el Ministeri va publicant, alguns ja estan publicats, com és la guia tècnica d'aplicació del RIPCI. Després també hi ha la guia tècnica d'aplicació de solucions tècniques i alternatives per RIPCI i REST-IA, i crec que ho hem comentat també, que hi ha la guia tècnica d'aplicació del nou REST-IA, que està en procés, el grup de treball hi està treballant, i també diem el mateix de la UNE 192.005, que està en revisió, i bé, entenem que aquest conjunt de guies i documents constitueix la base tècnica imprescindible per garantir que les inspeccions i les mesures de prevenció es facin segons els estàndards i per tant, que vetllin per la seguretat en les instal·lacions contra incendis. Per tant, com a final ja, mostrar-vos la bústia aquesta i també on podeu fer consultes i dubtes relacionats amb matèria d'incendis i sobretot el que ja s'ha dit, que estem en un període transitori, s'estan adaptant les normatives, el Ministeri està publicant progressivament documents i guies tècniques necessaris per a la implantació del nou REST-IA i, per tant, convé estar atent a les notes que puguin sortir, a les noves guies i també la comunicació amb els organismes competents com som nosaltres. Fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies. Crec que ara aquí fora ja ha preparat una mica d'esmorzar. Continuarem, anem bé de temps, doncs potser fem una mica més de temps per esmorzar i en mitja hora, més o menys, 3/4, comencem un altre cop, d'acord? No, és que anàvem molt bé de temps. Sí?